Continuem amb les entrevistes que a Telesafor estem fent esta setmana amb els portaveus dels diferents grups que conformen la Corporació Municipal de l'Ajuntament de Gandia, amb motiu també del primer any de legislatura. Avui hem quedat amb la portaveu del grup Compromís Més Gandia, Alicia Izquierdo. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Què tal este primer any de legislatura en este moment en el que ja és en plenitud de funcions la portaveu del grup municipal de Compromís Més Gandia? Doncs molt bé, la veritat és que és el primer any realment. Jo ja porto també 9 anys en el govern. I en l'anterior legislatura, al final, ja els últims mesos, ja vaig estar també de portaveu, però efectivament aquesta seria la primera que des d'un inici estic com a portaveu del grup municipal de Compromís i a més com a primera tinent d'alcaldia també. L'altre dia vam tenir l'oportunitat d'escoltar-la en el mes de juny que des d'alcaldia i amb la tinent d'alcalde, en aquest cas amb vostè mateix, vam fer amb els mitjans de comunicació. Feia bandera de l'acord com a principal resum d'este primer any de legislatura. La veritat és que jo crec que ha funcionat molt bé aquest acord, és a dir, les polítiques d'esquerres i progressistes a la ciutat de Gandia s'instauraren el 2015, després d'una legislatura de majoria absoluta de la dreta, i jo crec que ens heu pogut ja revalidar ja per tercera vegada aquest pacte de govern. Feia valdre un poc l'acord, sobretot des de la vessant, que pensava que hi ha coses en les que estem d'acord, els dos partits polítics, jo sempre dic que no podem oblidar que som dos partits polítics diferents dels que hem acordat conformar govern. És cert que també tenim discrepàncies en alguns temes, no és que les tinguem este any de legislatura, les hem tingudes des del 2015 en diverses temàtiques, però jo crec que el que hem sabut, i per això jo feia valdre aquesta capacitat d'acord, hem sabut fer valdre que el bé de la ciutat i el bé de la ciutadania era la prioritat que teníem. I per tant, jo crec que fins i tot en les discrepàncies ens respectem, almenys jo sempre me sento molt lliure de poder opinar i dir el que pensem des de Compromís quan els temes no coincidim amb el Partit Socialista. Però han hagut de tapar-se molt el nas parlant així un poc clar en algunes qüestions de dir vinga, que prevalga continuar una bona relació per el que demana el moment polític. Jo crec que no. Crec que una cosa que treballem molt bé és que quan no pensem igual en alguns temes tenim la capacitat de sentar-nos i parlar-los. I per tant, quan moltes vegades públicament eixim a posicionar-nos, l'altre company de govern ja sap quina és la nostra posició. El que no fem és enganyar-nos, que això és una cosa molt important. Fins i tot està en les relacions de parella, si vols que ho traslladem a la vida personal. Saber al final com sent i com pensa l'altre i saber que hi ha un acord i que aquests punts d'unió són ferms. I nosaltres jo crec que tant el company José Manuel com jo es notava i volíem fer també aquest desdijuni perquè es veguera que la qüestió que hi ha un pacte de govern i que hi ha dos partits que estan al govern no és una qüestió de boca, no és una qüestió teòrica, sinó és una qüestió real. És a dir, nosaltres tenim la capacitat de sentar-nos i parlar de les coses i, per tant, quan jo eix posicionament contra de la seva 60, no és cap sorpresa per al Partit Socialista i quan eix defensant-la, no és cap sorpresa per als de Compromís. Jo crec que en això està el respecte i la lleialtat. La lleialtat no és pensar el mateix en tots els temes. La lleialtat és no enganyar a qui tens davant i nosaltres no enganyem a ningú. No tots ho veuen així perquè, de fet, ahir mateix en Telesafor parlàvem amb Guillermo Barbera, amb el portaveu del PP, i els qualifica com els pagafantes del govern. Bueno, el PP ens qualifica com li interessa depèn la situació, és a dir, perquè, bueno, està graciós que digui això. Això ho diu moltes vegades en el plenari també, però bueno, Guillermo em coneix i sap que a mi no em sap mal que ho diga perquè és que és mentida, això d'entrada. Mira, quan moltes vegades des de Compromís hem liderat algun tema dins del govern, no sé, te puc marcar en la seva primera legislatura el fet de la defensa de Sancho Llop com a polígon industrial o en l'anterior legislatura la defensa de la colònia Ducal, en este cas per a que no es fera l'hotel, o en esta fins i tot el tema del glamping i que al final el projecte s'ha modificat, el PP ells diguen que el PSOE està segrestat per Compromís, no? És a dir, quan nosaltres liderem algun tema, segrestem el PSOE. I quan estem d'acord amb el Partit Socialista som els pagafantes, és a dir, bueno, el PP juga a fer discurs polític en aquest aspecte, no li ho tinc en compte en lo personal, crec que és un joc que ells admeten des de la política. No és així, jo crec que nosaltres tenim veu, tenim capacitat de decisió i portem a més àrees molt estratègiques que a més jo crec que en aquesta legislatura és evident que marquen el futur de la ciutat a nivell d'infraestructures, de projectes i d'entendre una ciutat, Gandia, com una ciutat europea del segle XXI
moderna, cultural, que parla més principis de la sostenibilitat, que sí que s'està buscant ara a nivell mundial, i aquestes àrees, en aquest cas, les dirigim també nosaltres. En qualsevol cas, té molt de cost electoral ser la força minoritària en un pacte de govern? Jo crec que sí que té cost electoral. És cert que a nivell mediàtic no... A nivell mediàtic parla doncs, tant en mitjans de comunicació com a nivell de xarxes. No és el mateix tindre l'alcaldia d'una ciutat que no tindre-la. No és el mateix tindre més regidories que no tindre-les. La teua presència moltes vegades és menor, et coneix menys gent, fas menys actes i aleshores podríem dir-ne el coneixement que se pot tenir a nivell de ciutadania pot ser inferior. I a més, moltes vegades, sempre els partits més grans acaben com acaparant, no utilitzo la paraula acaparar des de la negativitat, sinó que al final el govern fa moltes coses i la gent moltes vegades no sap identificar quin dels dos partits són els que fan unes o altres coses. I aleshores no és una cosa que passa en Gandia, és una tendència habitual. Sempre que hi ha coalicions on hi ha partits amb més representació i altres amb menys representació, podríem dir-ne, sempre s'acaba un poc anexant tot. És a dir, que jo entenc que els èxits de tots al final són de tots i les derrotes també són de tots. Aleshores, jo crec que sí, sempre hi ha un major benefici en aquell, podríem dir-ne, majoritari. Quan... Això és la història de la política, no vull dir, no és una cosa de Gandia d'enguany. I fins a quant li preocupa a Alicia Izquierdo aquesta poca visibilitat que puga tindre Compromís més Gandia en la legislatura? Nosaltres jo crec que som molt visibles, és més, molta gent ens comenta, és una cosa que em resulta així també curiosa, que si tu segueixes, per exemple, el perfil de l'Ajuntament o les xarxes socials o els mateixos mitjans, nosaltres som un grup municipal de dues regidores, dones, la meva companya Esther Sapena, que porta Educació, Política, Lingüística i Infància, i jo mateixa, i la nostra presència, si et dones compte, la diferència d'igual d'altres, és que pràcticament totes les setmanes, si pots veure, tenim activitats, presentacions, programes, notícies, és a dir, jo crec que hem pecat sempre un poc el que sempre la gent ens diu des del positiu, però que podria ser negatiu, és que nosaltres som molt faeneres, que som molt faeneres, és de veres, tenim una capacitat de gestió i de fer faena molt, molt, molt gran, però és cert que després moltes vegades no som tan mediàtiques, però les coses que fem al final són molt importants. Nosaltres creguem molt en els principis, és a dir, som gent de principis ferms. Pensem que hem vingut per a deixar una ciutat millor del que ens la vam trobar, per a que les llibertats de les persones vagin en augment, per a que l'equitat sigui el principi que regna la política, i moltes vegades pues, és cert que igual ens falla aquesta part de màrqueting, no sé si te referies a això. Igual no som tan faranduleres, però som molt faeneres, és a dir, i igual en això és possible que me pugues dir que de vegades igual no lluïm tant algunes coses que fem, però bueno, nosaltres estem convençudes que estem així per fer faena, igual, no ho sé. No, i també a banda dels lluïments estan els resultats electorals, em referisc a després qui rendibilitza les gestions de govern, i venia un poc ahí en aquest fil. Bueno, jo crec que Compromís sempre hem tingut un electorat molt, molt fidel i aleshores nosaltres estem, per exemple, en les últimes eleccions en la mitjana del que és Compromís a nivell de País Valencià. A la ciutat de Gandia no està per baix, està en la mitjana de les grans ciutats del País Valencià. Per tant, els resultats són correctes dins del que seria, podríem dir-ne, el target nostre. El que no anem a fer és canviar la nostra essència i els nostres principis pel simple fet de guanyar més vots. I això és una cosa que tenim claríssim. Nosaltres venim a marcar els pilars de la política d'esquerres, del valencianisme, de l'ecologisme i del feminisme. I això és el que anem a defensar sempre. Si la pregunta és si fos un cost electoral seguir defensant aquests principis, seguiríem defensant. És en el que creguem, és a dir, és el que hem cregut sempre. Venim d'un partit assembleari, venim d'una educació política col·lectiva i grupal, i ahir anem a estar, no estem jerarquitzats. És a dir, jo de vegades fins i tot puc pensar alguna cosa d'algun tema en concret i quan vaig a la meva assemblea, si l'assemblea decideix que el posicionament ha de ser un altre, jo el defense a muerte. És de la... Jo crec que aquesta és l'educació política que hem rebut en el nostre partit i és la que mantenim. Nosaltres ara estem així representant el partit i després no ho estarem i el representarem allà on faci falta. Com està més Gandia després d'aquests convulsos que va tindre al final de la legislatura passada i en les eleccions en les que és evident que no va haver una unió que desitjarien tots els partits que formen aquesta coalició de més Gandia? Sí, la veritat és que vam patir una crisi dins del que va ser, bueno, de Compromís, realment, més també i des de més Gandia, al final de la legislatura. I la veritat és que jo crec que, bueno, ho vam viure en la part personal
la veritat, de manera greu. Jo recordo molts dies en què el meu únic pensament era directament callar i no dir res. És a dir, mantenir un poc el respecte per les opinions dels altres, que jo crec que era un poc la línia. Però una vegada passat això, jo crec que el partit, la veritat és que s'ha enfortit. És molt curiós perquè hem augmentat en militants, hem augmentat en simpatitzants, el col·lectiu ha reviscolat, ha entrat molta gent jove, just també la setmana passada es conformava el grup també de joves PB també ací a Gandia. I per tant jo crec que les crisis sempre han existit en tots els partits i a nosaltres ens va tocar l'any passat, però bueno, ha servit un poc pues, per tornar a sentar pilars d'aquest projecte. Aleshores jo crec que això ens va fer patir molt els resultats de les eleccions, la veritat va haver una afecció i després també és cert que aquesta unió amb Esquerra Unida, amb Podem, amb la conformació de Sumar, després també de l'espectre polític, en aquest cas de l'estat espanyol, en la que ha hagut algun acord a nivell de coalició per anar junts, ha posicionat un poc a la gent. Moltes vegades també és de veure en les estatals, en les espanyoles, en les europees, la gent té més tendència a votar, sobretot el bipartidisme sempre acaba imposant-se. Nosaltres solem tindre més presència sempre en els àmbits més props i municipals, Compromís al final és una força que el seu origen ve del municipalisme, dels pobles, és a dir, això sempre ha sigut així. I si és de veres que va haver una afecció, i nosaltres, bueno, jo crec que nosaltres el que hem de fer és el que t'he dit abans, seguir treballant per allò en el que creguem i que es pugui demostrar que el fet que nosaltres estiguem al govern marca molt aquesta tendència en aquesta tipologia de polítiques, en inclusivitat, en defensa de l'educació, de sistemes públics i sobretot també de les polítiques verdes, és a dir, que és un poc el que nosaltres volem implantar o posar aquesta petjada dins del que és el govern. I com està Alicia Izquierdo? Parle de Alicia Izquierdo, la, major, la política, és la tercera legislatura. Com se veu de forces, d'il·lusions i de projeccions futures? M'he fet major, no t'ho deia així en plan broma, però jo vaig entrar de regidora en 32 anys i ara vaig a fer-ne d'ací pocs dies 42. I són ja 10 anys, i 10 anys són molts anys, amb molts canvis personals també. Jo a nivell professional vinc del món de l'educació, sempre dic que és la meva passió, realment l'educació, i quan l'etapa política acaba, el meu objectiu és tornar al món de l'educació, que és el que m'ha agradat sempre. A més, he viscut canvis personals molt importants. He sigut mare mentre he sigut política. La meva filla no coneix a sa mare fora de la política. La meva filla no sap el que és tindre una mamà que tinga disponibilitat les 24 hores per a ella. Ella viu constantment això i aleshores he viscut una evolució, jo crec que personal, molt gran. En la part professional, en la part personal també, en la part reivindicativa també del feminisme públic i laboral, és a dir, del fet de ser dona, que això ja moltes vegades en l'àmbit de la política té els seus problemes, però a més dona, mare, encara ha augmentat molt més. Jo sempre crec que la conciliació en la meva vida al final és obligar a la meva filla que vingui amb mi a molts llocs, és a dir, i això no hauria de ser així. Jo forces n'hi tinc sempre, jo en veritat soc una persona superentusiasta, és a dir, a mi encara m'encanta i em sorprèn anar a descobrir i tinc una regidoria preciosíssima, porta coses superinteressants. El fet del patrimoni mediambiental i el patrimoni cultural em fa descobrir cada dia la ciutat en la que visc i tota la gent en la que sol relacionar-me solen ser professionals i experts en temes molt específics. Per tant, l'entusiasme forma part de veres del dia a dia en el que visc. I en l'àmbit polític, a mi sempre m'ha agradat la política, això també és cert. Jo, el meu present i el meu futur el veig en Gandia. Jo tinc interès i vull que estar així. És més, ara estem assentant les bases, torna a dir-te, del gran canvi de la ciutat. Jo crec que Gandia no va canviar tant. En aquests 4 anys, com en els últims pràcticament 50 anys, i jo vull estar així en aquest moment. A mi la política m'agrada, però jo crec que abans te dia que venim d'un partit assembleari. Aleshores, jo sempre estaré al costat de la gent del meu projecte, que defensa el meu projecte des d'allà on siga. Des de les associacions del carrer, des del teixit social, des de la política o des d'altres institucions polítiques, si ha arribat el moment, el partit ho considerarà. Per tant, sap que estem a disposició. O sigui, hem d'interpretar d'esta reflexió que no hi ha cap decisió presa respecte del que puga passar d'ací a 3 anys quan tornen de nou noves eleccions. No, jo no tinc ninguna decisió presa. La meva decisió, ja t'he dit, és estar pendent tots els dies de les coses que he de fer. I, bueno, és que és una etapa molt interessant, perquè saps què passa? Estos 9 anys també, és molt curiós, ahir també ho comentàvem en el desdijuni,
En la primera legislatura entrem i ens trobem un ajuntament totalment esfonsat econòmicament i amb una dramàtica que va posicionar qüestions molt heavies. No sé, jo recordo que va ser molt dura. La gent ja no ho recorda, però IPG la vam desfer en aquell moment, el tema dels impostos, el fet que el Ministeri intervinguera a l'Ajuntament de Gandia, no podíem demanar ninguna subvenció, no podíem pagar ni les nòmines pràcticament dels treballadors del primer mes, que això se'ns ha oblidat. Aleshores, ens vam centrar molt com en posar les bases o assentar les bases de la recuperació econòmica del que era este govern. La segona legislatura jo crec que vam poder respirar un poc més i és de veres que vam augmentar a nivell d'inversió en infraestructures, en despesa corrent, etc. I clar, i ara ja portem un bagatge de 8 anys i jo crec que l'experiència al final fa també que entengues la ciutat en la seva globalitat, que penses més estratègicament. Quan tu entres vols que el problema que tens demà solucionar-lo avui. Quan ja portes molts anys saps diferenciar entre les coses urgents, les importants i les que s'han de fer a llarg termini. Este primer any de govern, per exemple, ha servit per a redactar molts projectes, plans directors, plans estratègics de moltes qüestions que marquen el futur de la ciutat. Ara tenim 3 anys per executar-los. Estem parlant del port, estem parlant del Grau, de les carreteres, del Club Nàutic, del riu Serpis, del barranc de Beniopa, del nou sistema que hem estabilitzat també, de patis oberts, del nou sistema d'escoletes públiques, el futur de la Universitat Popular de Gandia, per exemple, que augmentarà els cursos i les seues instal·lacions. És a dir, està canviant-se molta cosa. Estem modificant els espais de l'administració pública, s'està fent un repàs també en tota l'estructura de recursos humans. Jo crec que això canviarà molt i serà molt evident en el carrer. La millora, per exemple, de les contractes públiques, que era una cosa que teníem molt obsessionats, en què, clar, la gent deia, s'ha de netejar més, s'ha de mantenir més les zones verdes, això al final són diners, i ho hem prioritzat. Per exemple, la contrata, o algunes de les que jo porto, ha augmentat 1 milió d'euros en un any. Això és una barbaritat. He entrat una nova contrata per a gestió forestal de les zones verdes de Gandia, i la primera vegada en la història un municipi com Gandia tindrà una contrata específica per a gestionar les zones forestals i encara hem fet una tercera contrata, que és la d'espectre social, també per a una zona verda. És a dir, estem a nivell de les grans ciutats en les que tots els ecosistemes es valoren de manera diferent. És a dir, hem fet passos molt grans. El pla director d'infraestructures verdes, el catàleg de béns i espais protegits de la ciutat. Això és una feina molt de despatx, molt administrativa, però que marca el futur estratègic de la ciutat. I jo crec que en això hem après molt. Jo crec que som un govern ara maur, més maur en edat i més maur en experiència i en ritme a l'hora de fer les coses. Anem ja molt rectes, tenim ja molt clar el que s'ha de fer i jo crec que això és un poc jo crec que l'avantatge de tindre ara este govern de coalició. Abans de fer aquestes entrevistes he llegit el que deien els candidats abans de les eleccions per saber un poc si havien canviat o no d'opinió i me crida l'atenció que Alicia Izquierdo en moltes entrevistes abans de les eleccions municipals del 23 remarcava esta ha de ser la legislatura del medi ambient amb el canvi climàtic. Estava visibilitzant ja ser responsable d'aquesta àrea? Vull dir, quan es va gestar el govern, ja des de la primera reunió ja va parlar amb José Manuel Prieto de dir-li jo vull que estar ahí? Jo ja l'havia portada. És de veres que havia estat molt centrada en la part més de patrimoni cultural, perquè també és cert que jo després dels estudis en la universitat vaig cursar el màster de gestió cultural i aleshores aquest món sempre m'ha tirat moltíssim. Des que era jovenet a la part més professional, en un principi m'ha vinculat al patrimoni i a la gestió cultural. Aleshores, m'apassiona i, a més, és en l'àmbit en què em sol sentir més còmoda per una qüestió de coneixements. Però és que teníem clar que estàvem veient que les polítiques del futur estan vinculades a la qüestió de la sostenibilitat i dels reptes que marca a les ciutats l'emergència climàtica i que Europa ha posat molt clar damunt de l'agenda el que són els objectius de desenvolupament sostenible. Per tant, totes les polítiques municipals han d'anar adaptades als principis dels ODS. I jo estava ahí com molt clavada en que m'agradava molt portar aquesta àrea i la volia portar i a més li hem sumat tot el tema d'energies renovables i jo crec que un dels primers projectes que he pogut fer esta legislatura que estava ahí com encabotada, és que de les primeres coses que vull fer té que anar en aquesta línia justament de l'adaptació a l'emergència climàtica, ha sigut la inversió de pràcticament 800.000 euros en la instal·lació d'11 edificis a nivell de lo que són plaques fotovoltaiques que van a donar energia a 37 edificis públics de la ciutat. És a dir, ja no sols el que representa a nivell d'estalvi econòmic per a l'Ajuntament, sinó que anem a deixar d'emetre 170 tones de CO2 a l'atmosfera a nivell anual i hem fet tot un pla de reducció d'emissions de CO2. Això s'ha notat molt, donat compte que els mateixos reconeixements a nivell d'estat espanyol del Ministeri
Gandia és una de les ciutats d'Espanya que ja portem 2 anys, que és una de les que més redueix les emissions de CO2 a l'atmosfera. Això ha convertit la ciutat en una ciutat més saludable, que té unes condicions de viure millor. Jo crec que és la línia en la que estem treballant, aleshores sí, tenia molt d'interès. I és de veres que jo estava molt obsessionada, i també vaig dir que una de les meves obsessions era que millorarà la gestió de les zones verdes de la ciutat. I en el primer any de legislatura és una cosa que puc dir ben orgullosa que he aconseguit, el fet d'augmentar 1 milió d'euros la contrata, el que t'he comentat, i traure 2 contractes més que diversifiquen la gestió de les zones verdes, pues la veritat és que era una cosa que me vaig marcar així com un repte i puc dir que almenys en el primer any jo crec que anem en la bona línia. També és molt visual el projecte del riu, evidentment. Em costa molt girar la mirada de la ciutat cap al seu patrimoni natural. Aquests espais que formen part, evidentment, de la nostra vida, perquè és ciutat també, però que moltes vegades, unes perquè estan pràcticament abandonats i altres perquè no fomentem el seu ús o utilització o disfrut, en aquest cas. Costa moltíssim perquè les infraestructures de les que estàs parlant-me no depenen de l'Ajuntament, no depenen dels ajuntaments. Els barrancs i els rius els gestiona la Confederació, i la Confederació no és... Però són ciutat també. Bueno, clar que és una ciutat, però vull dir-te que jo no em puc baixar al riu a moure pedres o a tallar canyes si l'administració competent no em deixa. És com en la platja o en l'arena, no? Que la competència és de costes. Amb això el que vull dir és que els procediments costen més que si ho hagués de fer tu directament. Però jo crec que també hem aconseguit una cosa molt, molt interessant. I és que jo crec que este govern també, jo crec que una cosa de la que podem fer bandera és que no tenim un sectarisme polític ni un sectarisme amb la resta d'administracions. Nosaltres sabem que tindre bona comunicació amb la resta d'administracions, Diputació, Autonomia, Estat, Europa, confederacions, ministeris, va ajudar més a la ciutat. I jo crec que vam iniciar un molt bon canvi de comunicació amb la Confederació que ha portat 2 projectes molt xulos. Uno, el fet del riu, que està veient-se, bueno, la neteja que s'està fent de les invasores de les canyes, la remodelació que van fer en la zona afectada per l'últim temporal del Glòria, que és la que està més prop d'ací del pont de la Fira, i en la del barranc de Beniopa, perquè era un Next Generation, un projecte europeu al que ens van presentar, però la Confederació ens va assignar ahí com a que era un superprojectazo i donava suport i permetia que se feren les actuacions i per tant vam comptar amb el seu suport per al projecte i hem rebut pràcticament 4 milions d'euros per a l'execució d'aquest projecte. I clar, sempre hem mirat un poc, és de veres que tenia això de que Gandia estava un poc d'esquena al riu, d'esquena a la mar, d'esquena a les seues zones verdes. Jo crec que això ha canviat. Un dels grans projectes d'este govern, ja portem diversos anys, és l'Anella Verda. És entendre la ciutat en el conjunt de la seva globalitat i de la seva riquesa mediambiental. I això està canviant. Jo crec que la gent ha redescobert els espais. La pandèmia, amb totes les coses negatives que va tindre, si alguna positiva va tindre, igual no positiva, que és molt dur, és que ha canviat mirades. La gent jo crec que ja ha començat a valorar els espais oberts, els espais verds i el seu entorn. I jo crec que en això Gandia ha guanyat moltíssim. Jo crec que sí, que anem ahí, està configurant-se, i és molt evident, a més es veu. Ara és de veres que la gent me pregunta molt lo de les lones negres, no? Que és com en plan de, ostres, que lleig, no té un impacte ahí. Jo dic, bueno, però això és una cosa que no espera sempre, és a dir, això espera mantindre que les invasores no creixin, però en qüestió d'un anyet ja comencem a replantar el que seria tota la vegetació de ribera, la que li pertoca a nivell de zona, i ja començarà a créixer del que toca. Ara hem d'aguantar uns mesos un poc amb aquesta imatge així negra, no? del riu. Però és per bé, és per bé. L'altra àrea que dirigeix Compromís Més Gandia és la... Bueno, entre les diferents responsabilitats està la de l'educació. Mediàticament sembla més una política de trinxera de no perdre drets que de continuar avançant per aquesta situació que s'ha produït amb un govern en la Generalitat format per PP i Vox. Com ho veu Alicia Izquierdo i com ho veuen des de Compromís Més Gandia aquest primer any de legislatura en l'àmbit de l'educació? Bueno, jo crec que la meva companya Esther Sapena, jo crec que ha demostrat... Educació i política lingüística. Sí, sí, infància porta també, i la Universitat Popular, que abans estava en cultura i ara ha tornat a educació. I jo crec que ha demostrat ser una gran gestora i jo crec que a les proves ens remitim dels últims mesos. Gandia, en l'última planificació educativa, perdia una unitat i jo crec que gràcies a les al·legacions que es van fer en 24 hores a la faena també d'Esther com a regidora, finalment hem aconseguit que no se lleve aquesta unitat en Gandia, és a dir, que som guerreres, som batalladores, estem allà. Però el context del moment li preocupa? A mi el context sí, em preocupa. Sí, ens preocupa.
El que passa és que ens preocupa, però en aquest aspecte de competències, ens preocupa sobretot els edificants, estan preocupant-nos molt, el que són els plans d'infraestructures de millora de centres, perquè és de veres que el Roig de Corella estava patint la paralització, l'Ausias Marc està en obres, el tema de l'FP que va estar ahí perillant si es quedava o no, i hem donat molt ahí el callo per estar pendent d'aquests temes. Tenim la sensació de vegades que Gandia anava a ser castigada un poc en aquests àmbits, però jo crec que estem demostrant, torno a dir-te, agafa el d'abans, ser un govern molt dialogant amb la resta d'administracions, jo confio molt en Esther. I crec que s'han posicionat també molt, mira, van a millorar-se el que són les infraestructures de les escoletes, els materials, la metodologia innovadora de la mateixa xarxa, el fet també que s'augmenta, ja ho dia abans, el tema de la Universitat Popular de Gandia, perquè hi ha moltíssima demanda i és una cosa que funciona molt, molt bé. Jo crec que també l'entramat i la gestió que es fa amb els centres educatius, que no sols és l'educativa, sinó la barbaritat de campanyes que es fan i la connexió que té amb l'Ajuntament. Pensa que fem un munt de coses, d'educació ambiental, d'educació vial, de conscienciació social, i de vegades l'educació carrega moltes coses més enllà que la pura escolarització i la gestió de centres. S'ha modificat també el sistema per al que és el manteniment de centres educatius. Hi ha una persona directament que atén totes les setmanes als centres de Gandia. O sigui, jo crec que Esther ja ha clavat algunes novetats bastant, bastant interessants. L'afecció pel que tu em dius del govern, anem notant-la i veurem en els pròxims mesos. Jo crec que aquest curs encara ja anem intuint coses. Sí que hi ha un atac directament pel que és la qüestió del valencià i la defensa de la llengua i les qüestions, i ahir nosaltres estem fermament, Esther porta política lingüística, i a més ha sigut un any que jo crec que amb l'any Estellers este govern ha demostrat també posicionar-se totalment de manera ferma. Nosaltres defensem els nostres classes, defensem la llengua, defensem el valencià en tots els àmbits, el de l'administració pública, l'educatiu i en el personal també, i jo crec que ahir és una tasca que ja fa molt bé. Nosaltres rebem correus electrònics del Departament de Polítiques Lingüístiques que diu, recordeu que heu d'escriure correctament, l'administració de parlar en valencià, ella és ahí insistent i ho fa molt bé. Jo crec que se fan moltes campanyes també per a poder treballar en aquest àmbit. Està preocupada, Alicia Izquierdo, per el context general? Està clar que per al Partit Popular especialment, com a partit líder en la Comunitat Valenciana, Gandia és un objectiu. Com veu la situació general, Alicia Izquierdo? A mi em preocupa el viratge cap a la dreta, sobretot més cap a l'extrema dreta que està adquirint, en aquest cas, el govern autonòmic. Tenim un Partit Popular segrestat per Vox. És evident que les propostes de política d'extrema dreta que estem vivint en l'àmbit educatiu, sobretot des del negacionisme també del canvi climàtic, que això fa eliminar un munt de polítiques que s'estaven portant endavant en defensa del territori, ara, per exemple, igual fins i tot la regressió de la llei de costes valenciana, que s'havia aconseguit la protecció pràcticament del litoral, i ara tornem a tindre la platja de la Uir una altra vegada amb aquesta proposta d'un govern negacionista i antiecologista que pot tornar a afectar el que és la costa valenciana. Ens preocupa molt, moltíssim. També hi ha un viratge a nivell europeu. Jo crec que això també és normal. Són crisis que passen, vist un poc des del context social mundial. La globalització, els moviments migratoris en general, sempre afecten. Jo crec que una cosa és important no oblidar. La dreta i l'extrema dreta sempre posicionen el conflicte entre les classes que més pateixen les desigualtats. I aleshores és una mena de conflicte molt forçat. Volen que els últims es barallen contra els penúltims. És a dir, sempre van molt a atacar justament a les classes que més ho pateixen, els immigrants, amb les dones que no tenen feina, amb la gent més pobra. És com que, mira, estos venen a furtar-te el que tu tens. Sempre vinculen aquestes coses ahir a través de la mentira, de la patranya i de les fal·làcies. I això és un problema, perquè la gent acaba un poc distorsionant el que és la realitat. I jo crec que és un joc molt, molt negatiu, no l'acaba de veure. I, a més, les opinions que vertixen, per a mi, són força complicades. És una política que públicament és xenòfoba, és masclista, és negacionista del canvi climàtic, i això al final és anar enrere a totes les llibertats que s'han aconseguit al llarg dels temps en tots els moviments socials. Aleshores, sí, em preocupa molt. Alicia Izquierdo ha sigut, ja per acabar, la més acalorada en els debats, parla dialècticament, evidentment, en els debats de Telesafor, amb Manuel Millet, el representant de Vox. Ja tenim
así a Gandia també a l'extrema dreta formant part de la corporació municipal. Quina lectura fa a nivell local de Gandia l'arribada de Vox a l'Izquierdo? Bueno, acalorada, jo soc supereducada. El que passa és que soc molt vehement parlant, és de veres. A més, tinc la veu forta i, a més, soc una persona apassionada a l'hora de defensar el que crec. Mira, jo crec que a les persones se'ls ha de respectar sempre. Jo al company i portaveu de Vox, Manolo Millet, com a persona, la respecte i la respectaré sempre. Però les opinions no són sempre respectables. No totes les opinions són respectables. Si a mi l'extrema dreta o el representant de Vox ve a dir-me que les dones som inferiors als homes, com a principi de tal, o que els immigrants no mereixen tindre atenció mèdica, això no és una opinió, això és una barbaritat. I aquestes opinions no són respectables i aleshores s'han de confrontar amb elles. Per tant, jo crec que s'ha de diferenciar molt bé. Les persones ens hem de respectar sempre i jo a ell el respecte i segur que si li preguntes a ell per mi et dirà que en l'àmbit personal té bona relació amb mi i som dues persones educades que ens respectem. Però no, no respecte les opinions que vertixen. És un endarreriment amb les coses i amb les llibertats que hem aconseguit i lamentant-ho molt és que estem a dos extrems totalment diferents. Aleshores, jo crec que és important quan se diuen aquestes barbaritats contestar-los a la cara que nosaltres no estem ahí. Alicia Izquierdo, moltíssimes gràcies per dedicar-nos este ratet i molta sort. Moltes gràcies.